L'entrada d'un projecte de camp de plaques fotovoltaiques ha refrescat el debat sobre la potencialitat de les energies renovables a l'escala. Al ple municipal de dilluns, la portaveu d'Esquerra Republicana, Edna Estrems, va demanar al govern quines gestions s'han fet amb la Diputació per estudiar aquest potencial i quin és el posicionament del govern respecte al projecte de camp de plaques solars. Edna Estrems. Del tema de l'estudi potencial de renovables de la Diputació, no sé si s'ha fet alguna gestió o no, ho volem recuperar perquè bé, ja ha sortit a diversos mitjans de comunicació, tornem a tenir sobre la taula un tema tornem a tenir, ho dic tornem perquè és en la mateixa zona, un projecte de pràcticament 34 hectàrees per instal·lar un camp solar i voldríem saber si s'ha fet alguna gestió pel tema de projectar com volem que s'instal·lin aquests captadors al municipi. Qüestions que comparteix el govern, que creu que no és una bona alternativa per la proximitat amb el parc natural, tot reivindicant que el que cal és una implicació d'administracions superiors per planificar on i quantes instal·lacions poden proliferar al territori. Josep Bofill, regidor d'Urbanisme i Medi Ambient. Estem parlant amb la Diputació per diferents coses en quant a energies. Una d'elles és també l'estudi d'eficiències energètiques dels edificis municipals i altres temes amb temes de comunitats energètiques, etc. i estem a sobre. Estem parlant amb la Diputació per diferents coses en quant a energies. Una d'elles és també l'estudi d'eficiències energètiques dels edificis municipals i altres temes amb temes de comunitats energètiques, etc. i estem a sobre. Des del grup de gent de l'Escala es va demanar informació sobre la gestió del manteniment de les escoles, centrant atenció en l'escola Empúries i la degradació de l'edifici històric. Carles Carlà. Com suposo que tothom us demana més diners, evidentment, però clar, quan veus l'estat dels lavabos penses, home, aquí sí que s'hauria de fer alguna cosa, però si els treuen de la seva partida de manteniment, llavors ja no podran fer manteniment. I si volem ens assentem i xerrem, tot i que estic convençut que ja ho sabeu, però també tenim una persona de conserge que al final fa manteniment, que d'aquí 2 anys es jubila i no hi ha relleu, llavors tema de caldera, que creiem que hauria d'estar el pressupost dividit, perquè només que surti alguna petita cosa, aquell any es deixen de fer absolutament tot. La regidora d'Educació Maite Cortés va respondre que l'educació és un dels temes prioritaris per al govern i, a banda de la pregunta sobre manteniment, va recordar el protocol d'absentisme escolar que s'està elaborant des de l'àrea i altres projectes en vigor. Maite Cortés. El tema d'absentisme escolar s'estan trobant el tècnic d'educació, la tècnica de serveis socials, llavors un membre de la policia i els equips directius i estan elaborant el protocol. Estan treballant en ell i quan el tinguem acabat després ja el presentarem. Llavors, pel que fa al tema de manteniment i conservació dels edificis, en els últims anys s'ha anat augmentant aquest pressupost, tant pel que fa a manteniment com la conservació, com amb nous projectes, com és el socioeducatiu, el PTT, la socialització de llibres de text de l'institut, convenis per poder fer vela i piscina i des del nostre equip l'educació és un tema puntal i estem al costat de les escoles i dels centres educatius. Des d'en Comú l'Escala, un dels temes que es van plantejar va ser el de les ocupacions d'habitatges, tot preguntant per què l'Ajuntament no ha respost a 3 propostes de lloguer social que la PA diu que hauria d'haver rebut el consistori. Albert Pons, regidor d'en Comú l'Escala. Es tracten, per un costat, d'una persona i una família, el qual estan en pisos de grans tenidors i que, diguem-ne, que aquests grans tenidors el que han ofert és un contracte de lloguer social a l'Ajuntament de l'Escala i que fins ara no han obtingut resposta. I després es tracta d'un tercer pis particular que és d'una persona que ja ara actualment té un pis cedit a l'Ajuntament de l'Escala i que al no rebre resposta per part de l'Ajuntament, aquest particular ja ha llogat el pis amb una altra família o amb unes altres persones. Ens agradaria saber si en tenen constància d'aquest fet. La resposta va ser del regidor d'Urbanisme, Josep Bofill.
però hosti, un gran tenidor d'aquesta entitat com és, en aquest cas, doncs que ofereixi l'Ajuntament un lloguer social, jo crec que hauríem d'anar per una altra banda, que és ells, com a gran tenidors i que poden fer front doncs, a un lloguer amb un preu mòdic i cobrar, diguéssim, d'aquesta part doncs, un lloguer directament per part d'aquest fons inversor. I en els altres dos casos que em dius m'estranya moltíssim perquè precisament el tècnic d'habitatge, doncs, que n'hem parlat diferents vegades aquí, com vam dir, doncs, la primera feina doncs, que està fent ja des de fa algunes setmanes doncs, és aquesta captació de pisos de lloguer social, i hem fet 2 o 3 contactes doncs, que sembla que s'han anat a inspeccionar, inclús un que segurament doncs, que ja tenim l'acord, que és aquí al carrer Parxel, i un parell més que tenen bona pinta, que necessiten una mica d'inversió, però sembla que pinta bé, doncs tenim bastant acordat aquests 2 pisos perquè si hi ha la necessitat doncs, fer aquest tipus de lloguer a les famílies doncs, que estan a la llista de la mesa d'emergència, en aquest cas. Aquests són alguns dels temes plantejats. Va ser un ple on el punt de pregs i preguntes va ser el més extens, amb un debat que rondaria l'hora de durada. Podeu recuperar l'enregistrament íntegre al web en radiolescala.cat, al programa Talls de Ple, o al Facebook de Canal 10 Empordà.